Quin poble amunt! Carinyo, t'he fet una entrapa de xoriço per la mitja part, perquè et facis gran i fort. Però no me'l puc menjar ara. Està bé, té. Mama, hi ha una mota de Pokémon que no surt. Sí, carinyo, el Marmota i el Pikachu. No hi havia manera de convèncer. Clar, nosaltres perquè hi surt el pare i és el que toca. Ja tens ganes de veure el pare fet de Satanàs. Però jo tinc la por i cridaré així. Avi, desperta, que ara no és hora de fer la migdiada. Però si no estic dormint, només estic descansant. Aquestes tres, què els hi passa? Jo aquestes pudors no les suporto. Vaig a posar una mica de perfum. Recordeu-me que no tens mai més aquest teatre. La gent té molt poca paciència. Però no els hauríem de buscar? No, ja vindran.
Senyores i senyors, l'espectacle reprendrà de seguida. Pare, has apagat el mòbil? En Toby? No, nena, no deixen entrar aquí pels gossos. No, senyora, el mòbil! Ah. Ai, mira, tinc un WhatsApp! Rita, ara no puc parlar. Estic mirant l'obra dels pastorets. Ho has entès? Ai, mira aquells dimoniets. Tinc por. I per allà. Senyora, plou. Que plou? Ah, a mi que me fa. Aquí no cau ni gota. Tercera vegada que passen aquests pastors, que no arribaran mai a Belém.